otro pay, cargarse la última huerta que queda seguramente en el entorno así un poco más urbano de Alfafar, que ya yo creo que no debe quedar nada más, ¿no? Prácticamente. Y entonces constituyeron una plataforma para salvar esa huerta, yo creo que también de forma simbólica, ¿no? De otra manera de vivir y de estar en el territorio. Y nada, pues hemos estado hablando todo y se han integrado también como grupo local de Acción Ecologista de hoy. Estamos felices y también os pido un aplauso que han venido hoy a la primera cosa de Agro, ¿no? Aquí. Seguramente conocéis a la coordinadora por la protección de les moles y es un grupo que ya lleva mucho tiempo defendiendo aquel paraje y también han entendido pues, que con Acción Ecologista Agro pues íbamos a poder llegar más lejos, ¿no? Y han aprobado en su junta unirse y nos faltan como las últimas reuniones, como hicimos con la Fonbaisa, como de certificarlo y cómo nos organizamos y todo, pero vamos, yo creo que lo podemos dar por hecho. Y otro grupo grandote y que hace un trabajo en comunicación también en redes fantástico, pues se va a unir a la asociación. Así que hay muchas cosas que celebrar, hay muchas cosas que lamentar también, ¿no? De cómo se cuida la naturaleza de la que formamos parte, pero hay muchas cosas que estamos intentando hacer y que yo creo que conseguimos entre todos y todas diariamente y que mola celebrar. Pues es un día muy especial porque a banda de explicar 5 minutos máximo el que fan de diferentes grupos de treball, anem a firmar un conveni de col·laboració en ANSE per a protegir, després ho explicaran superbé, la cerceta partilla, la roseta. La roseta. Després ja expliquen els grups de treball tot el que vulguin, pues la Fonbaisa, la Forestal, Marfú, Nuclear, la Plana, la Pipa, no? Que ve més gent. I després ja d'això ens anem a dinar a Casa Paco. Bueno, esteu en un lloc d'alta energia, que se diu. Així mos està contemplant. Veu aquell pi que n'hi ha allí darrere, n'hi ha una muntanya de color roig, que no és de pedra, això és terra roja. Això és una muntanya que se'n va anar a terra, se'n va anar avall fa 6 milions d'anys. Aquest és que ahir el que tenim és el jaciment Casablanca, Casablanca Almenara M. Allí ens està contemplant fòssils de macaca, de fa 6 milions d'anys, que va vindre segurament a peu, des d'Àfrica, sí, quan se va ajuntar al Mediterrani i se seca la mar. Aquesta mar tan xula que tenim ahir se va secar fa 6 milions d'anys. I en aquell moment, ahir tenim, com us volia dir, el primer que esteu mirant ací són els jaciments Casablanca, el 1, el 2, el M, el 6, el tal, tot el que veu ahir de color roixet són fissures, és la nostra atapuerca. És a dir, ací hem aconseguit passar de la desaparició física d'esta marxada a que siga Ramsar. O sigui, estem ja, com si quedem en les pel·lícules, doncs, premi o no sé què, premi o no sé què. Estem en el top, però encara ens falten coses. La nostra proposta d'ací 15 dies la farà la Universitat de València. I nosaltres li diem, vosaltres davant i vosaltres rere en la pancarta. Això en 15 anys, llavors, si aconseguim, que declaren monument natural. A la gent d'Aixina, que és el principi d'Ornitoles, que sapigueu que ahir cria el búfalo, el búho real, entre altres coses. El que falta de la muntanya està, ací on estem, és esta graveta, és l'autopista. La primera autopista que es va fer, se va emportar aquesta mitja muntanya i tres ruïnes romanes que estaven ací damunt. I se queda eixe tall. Eixe tall va ser el que va provocar que els arqueòlegs diguin això són un jaciment com qui pot afuera. Esta muntanya el que queda se diu en Dolomies de l'Oronet, perquè Policar Garay, que és de Serra, les va batejar en el nom del seu poble. Estes muntanyes, ara ho veureu, són la madre del cordero de tot el que n'hi ha a baix, que és una albufera, no tan gran com la que veniu vosaltres de València, però és la nostra, de 8 pobles, i que va del riu Palància al riu Belcaire, que és una albufera litoral molt combatada, i després vull dir alguna coseta. Això és on estem. Estes muntanyes, que són dolomítiques, estan foradades per dins. Si heu anat a la Vall d'Uixó, haurem de embarcar 2 quilòmetres per dins de la muntanya. Embarca. Doncs així el mateix, si agarrarem alguna cubeta de l'escara, aixiríem a Sol de Ferrer. És a dir, al Palància, a la zona que així diem els engolidors, que és la zona de recàrrega de 2 aqüíferes. Este d'ací, que se diu Sal del Cavall, per l'home de toponímia és una preciositat, és nou. Sal del Cavall. I l'altre és el Garquan. La gent que sou de per ací, sabeu, és la Font de Quan. I així, en gran disgust per molta gent, de Sagunto i tot això, tenim la desembocadura del riu Palància de tots els dies.
el 80% de les aigües del Palància, quan arriben a la zona de recàrrega, se les traga a la muntanya i venen a ser la felicitat d'estos pueblos que dia el tio Cabanilles, en 1795, quan vingué per ací. Que tots vivien molt a gust gràcies a que el Palància se desviava i arribava a les Valletes i a Almenara i ací a la Llosa. Val. Entonces, el que sí teniu és que cal convertir-me en regadiu, se xuparen quasi tota l'aigua des dels aqüífers. I així que la visita d'avui és perquè, efectivament, igual que sabem que això d'ací 5 anys serà un monument natural, també sabem que ací mos anem a convertir-se en un hub industrial molt gran. Molt gran. Què vol dir un hub industrial? Pues, com les ciutats d'economia especial de Xina, o com és Hong Kong, o com és Texas, en un Tesla, o com és 50.000 puestos, que de repente, de ser un espai en gran part paisatgísticament agrícola i molt bonico i molt humà a viure, sobretot el Mediterrani, de repente se mos va omplir de moltíssimes coses. Caben totes aquestes coses. A costa de emportar-se tot el que n'hi ha per davant, com ha passat en altres llocs del món, no som els primers. En este cas concret, així tenim uns projectes industrials enormes i que se van a mitjar tot el que quedava, considerant del que coneguem ara. I segurament de les poquetes coses que quedarà serà el que han aconseguit alliberar, que són les 1.500 hectàrees de marxal. Llavors, disfrutem-ho. I per si acas, com a Asterix i companyia, anem a fer també a les nostres possibilitats, davant d'un megaprojectes, vosaltres també hauríem de tindre megaprojectes ecologistes. I se'ls comença per lo que som. I què és? En este cas, doncs anem a comprar una muntanyeta. I per què l'anem a comprar? Perquè ja n'hi ha qui l'ha comprat, perquè després se veja tot ple de cases. Entonces, no anem a deixar ni la primera casa. Sempre puc anar. I si arrepleguen 35.000 euros i 35.000 més i 35.000 més, tirarem pac amunt i alliberarem tot el territori que puguem. També tenim legislació, tenim lleis i tot això. Les lleis, si no n'hi ha gent com vosaltres, no serveixen de res. En aquest cas, com sí que n'hi ha una gent conscient, i si el primer torcet, l'anem a comprar en retracte. Retracte vol dir que ahir ja n'hi ha qui ho ha comprat en una mala idea. De ser el primer xalet dels 1.000 xalets que vindran després. Entonces, no. El primer serà per psicologista agro i per tot el món. I ahir posarem la bandera verda o el que siga i ahir no se fa ni una casa. Més que la que ja n'hi ha des del segle XX. Vale. Això és el que anem a veure ara. Veu alguna planta exòtica que ens deixa aquí? Pel 2015 poden estar en bon estat ecològic l'Albufera, des del col·lapse dels anys 70, li costarà 30 anys com a mínim per recuperar-se, perquè és una pressió brutal. Pego i Almenara. Han respectat les figueres, tot el que siga perquè quan tu ve passejant i tires mà i, pues, bueno, siga colons, siga manglares, siga... Vingueren així i portaren unes quantes famílies a plantar arròs, que eren descendents dels valencians que se n'havien anat 200 xatxates allí, a lo que ara diuen la illa de Buda, que era similar. Ah, No pares! Oh, i el continent? Que mentiu! No, la Roseta és el pato, l'ànec en més perill d'extinció en Europa. És un pati de ridiculet i que sempre va del mateix lloc al mateix lloc. En quan s'estropea el lloc on ha anat sempre i no troba una substitució, s'ha acabat l'animal. I això és el que li està passant des de l'Atlas marroquí i tal, així. Entonces, nosaltres en guany ja hem tingut que bombejar àvia que ens ha deixat la conselleria d'allí de l'Albufera. I això àvia bombejar-la a les llisses, perquè les llisses estaven totes amuntonades perquè ja es faltava puesto on anar. Entonces, nosaltres, les que pogueren, les tirarem a una altra banda perquè pogueren eixir a la mar, perquè són de mar i riu, d'àvia dolça, àvia salà. És una màquina termomediterrània d'estes que de 15 graus la cosa, que no baixa mai de 5 graus baixeros, és a dir, que no s'aixeva. I, doncs, és maravillós i artista. Això és...
per la senda de Sendeta. Més amunt, no? Sí, els bons panellos davant. Són bonitos. Estos no, estos son cormoranes. Ah, son cormoranes? Sí, ya están arriba. Mira, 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 mira. Dos cormorans. Ahí teniu. Ja estem venint. Ja estem en octubre. Mira, el peyot. Hola, Marian. Hola. Directament a la marxa del Pedellí. I ahir cada vegada que planten tarongers o el que sigui, patapam, els 4 anys ja s'ofega. Patapam. Entonces, com ja s'ofega, ja diuen, sí, pues... Tienen un poco de mala leche. Sí, sí, además. Has perdut el nom. Yo no... Així era, sobretot, la gran finca de Marcelino Lamar, que havien intentat fer una modernor, que era tres cultius a l'any. Això són antiqualles, això que diuen els occitans de, en hivern aigua i en estiu collites, això ara ja no s'estil. Ara agarrem, fem pous, ací dalt en aigua dolça, i ho posem a goteo, i en els goteos aigua dolça i les plantes aniran de categoria. En aquell moment anaren de categoria el primer any. Assegurem menys, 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 perquè encara que tu no veges aigua, la sal està pujant i les terres se salen. Això és el que passa als enginyers del Politécnic i a l'Escola Urbana. En total, aquí, del gran disgust, se n'anaren per al sur, primer a Alacant, després a Múrcia, després a Cartagena, Ejido, tal, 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 Casablanca i al Brasil. Entre ells, un amic meu, que ara té tres fills en el Brasil, que se n'anà en l'empresa esta de Pasqual Urbana. Bueno, ja no existia. Era Chiquita Brands. I després heu comprat Dole, que és la primera multinacional del món agroalimentària. Vale. En això mos pilla a nosaltres, a 4 o 5, i dius, ja, això se'n va. Tots els anys, quan t'amplia Ferrer, en aquest motor que heu vist, que és el nostre trofeu de guerra, i l'altre que té ací, això sí. Però sí, i nosaltres per baix. Entonces, bueno, a salvar peixinó, a no sé quantos, a salvar els peixos, aquestes historietes, no? I al final diguem que alguna cosa tenien que fer. I perquè l'any 2000, que encara va ser l'any que mos tancaren els motors, perquè l'any va ser un any sequíssim, on està Mario Vitxer, que és este home que veu així, ahir nosaltres entràvem, després de l'estiu, en sec, anàvem mirant per on, eixia, per on entrava l'aigua. I vaig pa camunt, anàvem mirant per així, per allà, no sé quant. I allà en Xiner del 2001, estàvem, pues, este xic que està ahí rascant-se en la gorreta, 4 o 5, el tio Jesús, un home minero de Sierra Menera, del port de Sagunt, ahir estàvem on està ara d'això de pescar, ahí estàvem nosaltres fent forat. I el tio Jesús, aquí sale mucha agua, va, en un pic. Bim, bam, bim, bam, pataplom. Una sèquia que n'hi havia com esta, així damunt, se'n va la sèquia i la paret de l'hort. I mos denuncia el tio Pepe, l'amo, mos denuncia. I vinga l'Ajuntament, li donava la raó i mos taponà en cement el forat que nosaltres havíem fet i damunt li regalà un camió de terra roja que sisa. En compensació al desastre que li havien fet en l'hort. I va ser entonces la gran idea de Concha, que estava sentada allí on està aquella xica, que va dir, i si li comprem el l'or? I això va ser el moment clau. Al principi l'home no volia, i nosaltres, així no collirà mai taronja i no sé què, perquè així passa molta gent, li furtaran sempre tal. I ell, no, no. I va la Concha un dia ahir, en un talonari de xeques, se'n recordeu d'això, no? Li posa 500, en valencià, 500.000 pessetes. Li diu, jo, Pepe, a compte. I l'home se veu més millor de pessetes que en aquell moment. I entonces, en vez de fer aixina, es comença a fer aixant. Als 15 dies a la notaria. I mos costa la broma, pues, 2 milions i pico de pessetes. O sea, 12.000 euros, se va sonar, 12.000 euros. Vale. I comprarem només l'hort. Entonces, llevarem l'hort i entonces farem una encomanda. Dos arqueòlegs, uno de la Vilavella i una amiga d'ell i tal,
el que nosaltres sabíem, que nosaltres serem els últims que havíem arribat així, no els primers. Que així, ja vaig, havíem llegit a les Cribanyes, Sònic a la Cortesana. Més o menys ja sabien que a l'època dels romans, pues, era així i tal. També sabien que a la Pedrera s'havien portat les cases dels romans, les ruïnes i tot, tot això ja ho sabien. La qüestió és, dos arqueòlegs i mig departament de geografia de la Universitat de València, entre ells el pare de la xica de l'Orache, Vicenç Rosselló, un mallorquí que és el que més sap de les marxals de que tots vosaltres junts. I ell mos explicava inclús la costa xina planeta, la costa com quedaria dels espigons, tot això. Entonces así, va, Manel, agarra la retro i rasca la muntanya. I rasca allà on està aquella cova. I se fa un xerquet d'aigua. Però què tal? I entonces allí tres del poble, que burros, si l'heu ja vist d'allà. Del fondo, vist del fondo. Manel, esgarra, estava aixa ponte, això era una hora de taronxers. Esgarra pa cavall. I al que agarrar la cota dels estanys, s'impedirà el xarco, se convertia en un riu. Estarà. I amb això s'acaba. Entonces, a partir d'ahí, va ser ja una miqueta tota la... Lo típico. Estos que dien, oh, ullau, al dia siguiente en el bar. Jo ja ho dia, que així per ahí. Així era tot. Vale. Entonces, li encomanarem això a fer una cosa bonica a Babilònia i Jardineria, Ximo Sánchez, i els que es conegueu, són els dels Jardins Històrics de València, una associació molt bonica i tal. Va, fem-nos així, mos fan un projecte i mos m'emprèn el patrimoni. Diu, això és d'època romana. Entonces, mos feren garbellar quatre montons com aquell que n'hi ha allí, darrere dels homes, dos estius garbellant les ruïnes romanes. I sí, mos es queda tot. Entre ells s'enteraren qui era el xaletero del segle I. Boconio Hernani, que té també unes làpides molt xules en Sagunto. O sigui, era un ricachón de Sagunto del segle I, Liberto i tal, que tenia així el seu d'això, els esclaus i totes aquestes coses. I com hi anava també, pues, lo típic que fa també, o sigui, el voto, se diu, o sigui, un regal als déus, en aquell, a Venus, que era la fertilitat. I això és el que s'han trobat allí. Una altareta aixina que posava Boconio Hernani i després unes inicials que nosaltres mos digueren què volia dir. Que gràcies per lo bé que mos va. Dito aixina en pla, no? O sea, que era dir, hòstia, aixina sí que se viu a gust, no? Vale, això és el que han trobat allí, un cap d'eros, molta ceràmica sigilata. O sea, d'allí, de la zona de Millau i tot allò, de la zona d'allí. Que és on els romans s'havien portat ja des de... que havien... El més barat que tenien, els galos. El baratillo, no? Vale, això està tot ple d'ofrendes i tot això. I després, moltes coses. Total, que al final deixaren el projecte Petxinot, que era el projecte que mos havien dit des de Babilònia Jardineria, no l'han fet. Perquè han dit que el tesori el tenim. Tenim l'àvia i tenim els romans i tal, doncs el dia que la universitat vulga, els ho deixarem que continuïn treballant. Val? Com sempre, no? En un lloc espectacular, amb una trobada de germanor. Una trobada de germanor que pots estar content, no? De la gent que has tingut i tens, sí. Encara, perquè encara estem en ello, no? Sí, és molt curiós perquè és difícil, perquè la gent que són activistes, però és, cada setmana normalment la gent vol descansar i això, i venen, una gent a posar en comú les activitats que fa cada un, el que estem defendent així, allà, més allà, en Alacant, en la Marina, en València, en Castelló, en tots els llocs, no? Així, en Almenara, també. I llavors, clar, te sorprèn que la gent... N'hi ha que eixa espenteta, no? Eixa ímpetu de... que dius, hòstia, el món s'acabarà al millor, però se n'hi ha gent que vol treballar perquè visquen bé. Jo sí que he observat que el que tu estàs dient, no? De la gent que ha vingut de fora, dels altres llocs, amb una certa interès, un cert interès per el que es has contat de lo aconseguit així, no? Sí, perquè és que és, per desgràcia és quasi una excepció. O sigui, així, bueno, per el que siga, la qüestió és que entre pitos i flautes ho han aconseguit. I és 1.500 hectàrees protegides i moltes coses més respecte a això. La qualitat de l'aigua, o sigui, els aqüífers, o sigui, molt, molt, molt. I entonces ha sigut d'estar tots els dies, sempre pendent de lo que està passant. I entonces aprofitar de les ocasions, mirar a veure tota la gent que intervé en aquests llocs, per veure com sinergies, no?
sobretot que la gent vagi col·laborant en cada un de les administracions locals, l'administració autonòmica, els governs, l'Estat, Europa. O sea, i després també a tota la gent que vivim així, que li agraden una miqueta de carinyo i que respetaren una miqueta més i tot això. I això és el que crec que ha sigut el més difícil. O sea, que tot el món ha participat, és a dir, bueno, els ecologistes són els que van davant, però darrere ha hagut molta gent i administracions i tot, i això, clar, és difícil d'aconseguir. I clar, estem contentíssims. Anem a veure què ens conten des de que venen a altres llocs, no? D'altres llocs, a veure com va la cosa. Molt bé, gràcies, Enric. A tu. Un aplauso para Mariana. M'he perdut la trobada, he tingut una qüestió personal i he pogut venir només 5 minuts i la veritat és que estic molt penedida perquè vos veig a tots i dic ai, el dia especial que tenia marcat en el calendari pues no he pogut estar així, però bueno, arribo 5 minuts i me'n vaig. El Cycling és un projecte que des de Convici vam dissenyar per a poder mesurar el material particulado fino i fer com un aprenentatge dins dels nostres grups, que són 70 grups en Convici, i poder fer intentar fer algun tipus d'incidència política i social per a aconseguir que les zones de baixes emissions no fossin només etiquetes de cotxes, sinó que fossin també peatonalitzacions, espais verds, carrils bici, pues que fora un disseny canviant de ciutat, que no fora només el tema dels cotxes que entren i eixen de la ciutat. I quan presentaren el projecte, que té una subvenció, pues els diners no arribaven pa pagar-ho tot i aleshores les associacions van comprar l'aparatet. L'aparatet és aquest aparatet que se clava, bueno, pots portar-lo en la bicicleta i te va mesurant en temps real el material particulado que tu vas respirar. Nosaltres teníem una hipòtesi, la hipòtesi era si els ciclistes respiraven una pitjor qualitat de l'aire que la resta de la població. I això era la nostra hipòtesi, per això volíem fer-lo en bicicleta. I som 18 ciutats les que estem mesurant. València compta en un grup de persones voluntàries i a poc vas aconseguint, que queda molt bé, en una plataforma que es diu Aircasting, vas fent un mapeig de tot el que és la ciutat, no? I bueno, després hem intentat fer reunions en ajuntaments, gràcies a aquest projecte estem en un projecte un poc més gran que es diu Clean Cities, i sobretot per a mi personalment ha sigut un treball en equip, però un treball també d'aprenentatge sobre la contaminació, d'una manera que ara jo tinc pues, un poquet per a totes les persones voluntàries poder parlar amb més força i raó de com ens afecta la qualitat de l'aire a la salut. I bueno, la trista notícia, la bona notícia és que hem funcionat molt bé i ha eixit molt bé el projecte, però la trista notícia és que València som la ciutat que més nivells de material particular tenim. Ara ens falta saber per què, no? Bueno, i te n'adones que pràcticament no hi ha estudis sobre salut. L'Organització Mundial de la Salut ha baixat els límits perquè té moltes conseqüències greus sobre la salut, però que a nivell local, autonòmic, estatal i tal, pues això no té molta incidència i que és bo que això es diu un projecte de ciència ciutadana, és bo que els ciutadans se formem i bueno, és veritat que això s'ha pogut aconseguir però gràcies a tots els socis d'Acció Ecologista Groc que hem pogut pagar l'aparatet este, que són aparatets que no són baratos però tampoc són cars. És un aparat que no està homologat, però ara ja, dins de lo que és l'estudi de la ciència, sí que se consideren que funcionen molt bé i bueno, te dona a ti la capacitat de saber que l'aire, la qualitat de l'aire en València no és bona, encara que quan tu entres dins de les webs institucionals, pues com els nostres nivells són tan alts, els nivells de la Unió Europea. Bàsicament lo que tenim ara a la marxa d'Almenara és la Rosetta, la FZ Pardilla, que és l'amenaça amenaçada d'Europa, que s'està treballant en un projecte live per a recuperar i salvar aquesta espècie. La marxa de l'Almenara no anava a ser part del projecte, però els exemplars que s'han apoyat en la marxa dels moros
han acabat, alguns d'ells hem estat marxant justament pues, en la zona de la Palafanga i en la finca de Penya, en els espais que estem gestionant en Acció Ecologista Bro. I això el que ens ha permès és pues, entrar en contacte amb la gent de la FZ Pardilla, conèixer més a fons a la gent d'AMSE, i ara hem signat un acord amb els companys per a el que és part dels fons europeus d'este Life que ho van destinats a custòdia del territori, que puguem anar a Acció Ecologista Bro per a fer una sèrie d'actuacions per a millorar els ecosistemes de tres acords en concret que tenim, el de la Turbera, que és el de la finca de Penya, el de la Palafanga en Fundem, i crec que és l'Ajuntament de Benifairó, si no me falla la memòria. Val? I bueno, la idea és pues, ara durant aquest any i dos anys més poder gestionar la vegetació i adequar el que són aquesta zona de marxa per a que continuï sent esta marxa ara de nou la llar de la Roseta. Pues nada, gracias por invitarnos y bueno, voy a comentar un poco lo que es la ICZ, que imagino que algunos de vosotros ya conoceréis, pero bueno, para resumiros un poquito lo que estamos haciendo. El proyecto LIFE es un proyecto que empezó en el 2021, acabaremos en 2025, y es un proyecto en el que el socio principal es la Fundación Biodiversidad, pero luego estamos muchos socios, actuamos en varias comunidades autónomas. Ahí está la Generalitat Valenciana, está la Región de Murcia, está Andalucía. Luego estamos dos ONGs, que somos Seaverlife y nosotros, ANSE, que hemos comprado un coto de caza del Parque Natural de Lonto. Estamos restaurándolo y tenemos también un socio muy importante, que es la Confederación Hidrográfica del Segura, que digamos estarán a punto de comprar otro coto de caza muy mítico en la zona de Lonto, que es La Raja. Y bueno, pues esto supondrá un hito en la conservación si conseguimos que una confederación hidrográfica pues esté comprando para conservar. Y bueno, lo que ha comentado Miguel, nosotros estamos recuperando hábitat de CZ Pardilla. La Generalitat Valenciana, con su programa de cría en cautividad, estamos liberando cercetas pardillas en varios lugares. No ha comentado Miguel, pero precisamente de estas liberaciones hay una cosa muy curiosa. Hay, digamos, dos tipos de sueltas, lo que denominan sueltas duras y sueltas blandas. Las sueltas blandas se sueltan en jaulones presueltas, que aquí hay algunos, donde los animales se aclimatan durante un tiempo, donde se les alimenta durante un tiempo antes de liberarlas, pero también se hacen sueltas duras, donde no existe esa aclimatación y los animales, pues quizá a lo mejor la supervivencia inicialmente es menor, pero salen individuos luego mejor preparados, que saben buscarse mejor la vida. Y curiosamente, el año pasado hicimos una suelta dura en la finca del Espigar, cuando todavía no... Yo quería contarlo Juan, que está ahí, pero bueno, ya os conté yo, que es la custodia de Asida Almenara, desde la Casa Peña y desde así de... Bueno, no sé si me pise una mica, si por técnicos es la cita de los Steins, pero bé, ya, yo creo que el proyecto de la Casa Peña ya con el Mons y con el Profundament, que es un proyecto molt llarg, que porté molts d'anys, y res, se continúen fent les coses que llevan porté fent tota la vida, ¿no? Desde los programas de voluntariat, que ya sabeu, el grup de voluntaris sènior, que són uns campions que fan coses que després ixen de què és la Casa Peña, i ara us contaré. I bé, esto ja lo sabrà contar ja de manera espessa Enric, que és el projecte de recuperar la muntanyeta de la Ràpita, que la tenim aquí al costat, que la cosa va molt bé, però ja us ho ha contat Enric, no vaig a repetir-me. I bé, també sabeu que fem pràctiques formatives de gent de, pues, això, de pràctiques formatives d'universitat. No s'escolta? Se fan pràctiques amb gent de la universitat, de biològiques, de ciències ambientals, també la gent que s'està formant per a forestals. I bueno, tots els projectes de custòdia dels terrenys de la Casa Peña.
és un projecte que conegueu molt i no me vaig estendre molt. Però va ser ràpidament perquè anem a les novetats, a les novetats d'aquest any. Val? El grup sènior, els Jubilats d'Agro, que són un equip impressionant i estan fent un treball brutal, pues s'han llançat a fer educació i han eixit de la Casa Penya i han posat en marxa dos projectes que han sigut un èxit rotund. O el primer, que és este dels mosquiters, és un projecte plantejat per a donar a conèixer a la població la importància de les espècies insectívores en ambients, sobretot urbans, però també en ambients rurals, i han fet una campanya en col·legis, en instituts, en gent jove, en gent major, i han fet de tot, de tal manera que han passat, ahir teniu les dates,